Nosaltres presentem un espectacle en què barregem les cançons de la Lou Royce i el seu piano amb els meus poemes i intentem fusionar-los per compartir doncs, la música i les paraules. Crec que es pot fer un diàleg, no?, amb aquesta proposta que hem fet que hi hagi dos espectacles. El nostre sí que té aquesta cosa de caliu i petitet i com d'apel·lar molt a l'emoció, i està bé com conversar amb una altra proposta més performativa, no? Nosaltres entenem aquesta peça com una espècie de missa escènica. Escènica, hem arribat a dir. Li passa que em costava dir la paraula perquè aixeca moltes ampolles, no? A través de textos ancestrals, alguns des d'abans de Crist, altres des de fa 200 anys, altres nostres, recents. Hem construït com una espècie de res, no? I, bueno, la voluntat de resar, que és com una manera de repetir paraules sàvies, ancestrals, que ens ajuden també a entendre el miracle, no?